Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou podcast, a una nova intervenció i un nou programa de Festes a Debat. I avui, òbviament, parlarem i farem un poc de balanç i de propostes de futur d'una de les festes més importants de València, com no, de la festa que hem celebrat fa molt poc, que és la Setmana Santa Marinera. I què millor que fer-lo en una persona que ha estat al capdavant, no, de la festa, president de la Setmana Santa Marinera, com és Pep Martorell. Com estàs? Bon dia, molt bé, i molt agraït que me convideu a participar en aquest podcast. Bueno, benvingut. Com ha anat la Setmana Santa? Perquè la pluja ha estat ahí, sí que és cert que... Bueno, sempre estem acostumats, no? Aquesta època és el que n'hi ha, no? Però, bueno, sempre dona molta ràbia que el temps no respecte. Jo sempre me recordo de la cançó de Raimon quan diu que en un poble no sap ploure, però per això és més o manco el mateix, és a dir, és un any, un exercici de difícil qualificació. Si haguera que emprar una paraula sempre seria, evidentment, positiu. Positiu perquè ha plogut i era molt important que ploguera en una època en què estàvem passant una sequera molt important, i també positiu en tant que ens ha permès, i este també és un dels trets singularitzats de la Setmana Santa Marinera, el que s'han pogut fer un determinat número de processons. És a dir, no jo crec que ha sigut, a banda de que estem parlant del temps, que és de veres que no va ser en comparació, per exemple, en l'exercici anterior, en el 2023, va ser un poquet pitjor, no?, en quant al temps, però ha sigut la Setmana Santa on més ha respectat, jo crec que d'Espanya, no? Perquè... Per això dic que hi ha una sèrie... Però el que passa és que, per exemple, en el cas d'Andalusia, per exemple, és un drama quan un dia plou perquè ja setmana no torna a eixir. En el cas de la Setmana Santa Marinera, que és molt particular, pues, com si eixen diversos dies, i pues, s'han pogut eixir. I a més, el divendres sant se va respectar tot el dia sencer. El diumenge de Rams també se va respectar tot el matí, la visita dels monuments també se va respectar, i, malauradament, el que no va eixir és l'apoteosi final, l'exuberància de la desfilada de l'insurrecció, però bueno, és una cosa que jo crec que hi ha que considerar-ho un exercici positiu. Positiu també perquè els dies que eixir la festa al carrer, l'assistència de personal ha estat molt bé. Sí, la veritat és que sí, n'hi ha... Tant de participants com de persones que han anat a contemplar-la. Totalment cert que estiguérem per ahir, la veritat és que era un goig, no?, veure pels carrers que estava ple de gent que anava a veure la festa i gent que participava, no? Encara que això, que el temps no respectava, que pareixia que aquesta vesprada anava a ploure i després la gent s'animava i eixia, no? Que moltes vegades costa, si veus que està ploguent, potser dius, ja no participe avui, no? Hi ha uns determinats actes que pot ser en el que és ja l'imaginari col·lectiu, pues, sembla ser que és més important que que isca en sol, per exemple, pues, el diumenge de Rams, un matí en sol. És com que toca, no? És com que toca, no? sí. O com de la mateixa manera que també toca el que el diumenge de resurrecció pues, també faci això. El divendres sant pues, ja és més difícil albergar en mimetisme en el que s'està celebrant, no? Però el que sí que és important és que, per exemple, per la Setmana Santa Marinera no és com potser l'altre Setmana Santa, és que tot el món va a veure a un lloc que està el trajecte oficial, etc., sinó que és tot el marítim el que vibra a la Setmana Santa. És a dir, que hi veus gent que va a veure les imatges que estan al carrer, hi veus que n'hi ha gent que va a veure una processó, una que passa per allà, l'altra que passa per allà. És dir, que realment la vida del poble està al carrer. Sí. I de fet ho has dit tu molt bé, que és una Setmana Santa molt peculiar, no? Perquè és una Setmana Santa marinera, és peculiar perquè té moltes diferències en altres celebracions de Setmana Santa del nostre país. I com ha evolucionat? Com penses que ha evolucionat la festa? Perquè en molt poc temps és cert que la festa va canviant, esta i totes les festes de la nostra ciutat. Com penses que ha evolucionat? Tu també que has estat ahir al capdavant, com dic, com a president. Jo penso que ha evolucionat, perquè si no haguera evolucionat no estaríem en la Setmana Santa. Sí, això és un poc la frase de que hi ha que canviar-ho tot per a que tot romanga igual, no? És a dir, que la transformació de la societat obliga inevitablement a aquesta transformació de la societat. Si tirares la mirada cap arrere, veuries que hi ha determinats actes o rituals en totes les èpoques que han anat desapareguent o transformant-se en uns altres. Aleshores, jo crec que la transformació ha estat correcta, és una transformació que s'està duent sempre tots els anys. El que passa, bueno, evidentment, notes que quan se fa la Setmana Santa tot el món respon, tant les hermandats com la ciutat. Això és important, vol dir que d'alguna manera s'està recolzant la transformació que ha hagut en la Setmana Santa Marinera. Són transformacions que no són gens senzilles, és a dir,
de vegades, comparats amb altres festes, és molt més fàcil que hi hagi determinada transformació en el nostre àmbit. Jo crec que en l'àmbit de la Setmana Santa marinera, i especialment, primera, sí que m'agradaria recalcar una cosa. Possiblement sigui l'única Setmana Santa en tot el món que tinga un apel·latiu, que és el de marinera. Sí, és de veres. Això és un valor que és molt important a l'hora de remarcar i de recolzar. És una cosa molt important. L'àmbit de la Setmana Santa marinera són els poblats marítims, i és un barri des que realment en la ciutat de València ha tingut o està tenint una transformació molt important. És a dir, que hi ha una transformació social, hi ha uns veïns que són nous i que hi ha que tindre en compte. És a dir, no pots estar organitzant una festa del poble des que era el poble. És a dir, si aquestes persones passen a formar part del poble, tenen ja que d'alguna manera o una altra hi ha que tractar d'atraure-los, agarrar-los, no? I hi ha un tema que és molt important, que totes aquestes transformacions, totes aquestes evolucions, el que no se pot fer mai és que perguen el que és l'essència de la Setmana Santa marinera. I això és molt important, i aquesta transformació que se té que fer gradualment, que se té que fer, i s'està fent des d'un principi, sempre té que estar fent-se d'acord en el llegat que es passaren els nostres avantpassats. I ahí és on està el gran nucli de treball. Jo crec que aquesta evolució, Pep, òbviament va directament de la mà de la gent que participa de la festa, des que sou cofrades, des que esteu ahí organitzant tota la Setmana Santa marinera, però òbviament en les institucions, no? Òbviament en l'Ajuntament de València. Hi ha coses que sempre he comentat, no? Que respecte, per exemple, a lo que és la promoció de la festa, crec que és necessari que el recolzament de l'Ajuntament, per exemple, en quant al tema de la promoció, sobretot una promoció durant tot l'any, no? Una promoció de la festa, perquè, com tu dius, la Setmana Santa marinera es celebra en un lloc concret de la ciutat, en un poble concret, en els poblats marítims, i hi ha d'haver, no? Per part de l'Ajuntament, una publicitat, una manera de promocionar la festa. Jo sempre ho he dit, d'esta i de totes les festes, no? S'ha de fer un treball i potser això és una de les línies que hem de continuar cara al futur, el treball de la promoció de la festa per part de l'Ajuntament. A veure, jo tinc que dir que en totes les èpoques en què he estat al capdavant, perquè ha sigut dos exercicis distints, sempre que he tingut contactes amb l'Ajuntament, siga qui hagi estat a l'Ajuntament, l'atenció sempre ha sigut magnífica. Sí. L'Ajuntament, jo crec que sempre ha estat darrere recolzant la Setmana Santa marinera. I es va fer un regal que crec que és molt important, que és que se va fer un estudi en el qual va haver una participació popular important de propostes de futur de la Setmana Santa marinera. I en la mesura en què ara el que hi ha que fer és estudiar aquest document i tratar de recolzar-lo. I si és un estudi que se va fer per l'Ajuntament, d'alguna manera hi ha una vinculació de l'Ajuntament de cara al que s'ha fet en aquest estudi, no? Ara el que hi ha que fer és quins són periodificar primer els assumptes, perquè tot no se pot fer el primer any, i després veure, assenyalar quins són els més urgents o quins són els més importants, perquè a Setmana Santa, com totes les festes, n'hi ha diverses maneres de contemplar-la. Hi ha un aspecte general, Setmana Santa marinera, si està a les estacions, a les parades del bus, o se fa en establiments, o se fa en llocs públics on està el cartell, evidentment és una promoció general de la Setmana Santa. No, jo parlava més, és que hi ha una cosa que després, nosaltres sí que diguérem com a idea quan estàvem abans de les eleccions, no? Per què no fer des de part de l'Ajuntament una pàgina oficial de les festes de la nostra ciutat on una aplicació que els veïns i els turistes puguen tindre en el seu telèfon per a veure en quin moment s'està celebrant cada festa, on s'està celebrant. Això és jo crec que l'Ajuntament té que tindre en compte que avui en dia n'hi ha unes determinades eines tecnològiques que permeten arribar a tot el món a parlar d'una cosa o una altra. El que hi ha que fer és que aquest missatge sigui realment l'adequat, en el moment adequat, etc. Per exemple, jo crec que València és una terra beneïda i en aquest aspecte fins i tot en les festes és una terra beneïda. I se dona la circumstància que des que arriba la primavera, com que diu, hi ha una sèrie de festes que jo crec que s'està fent s'està fent molta
promoció del que és la gran festa, la qual evidentment jo no li vaig a llevar en ningú moment la importància que tenen les festes, les falles dins del calendari festiu. El que passa és que pot ser que potser si se fera una promoció de totes les festes que n'hi ha a la primavera, estic segur que els publicistes tindrien unes idees sensacionals fent xuar la paraula primavera, València i les festes i traurien uns eslògans que serien importants i s'estaria promovent no únicament una festa, sinó totes les que tenen dins d'un calendari festiu important, que és la primavera, que també és un lloc possiblement temporal amb més visitants. Això anava a dir-te, no? Perquè jo crec que ahir n'hi ha una cosa important que hem de tindre en compte, no? Que les festes contribueixen molt també a propiciar el turisme, no? Sí. És cert que València, per ser València, pel clima que té, no? Per la localització també, pues, capta molta gent, molt turista en èpoques com les que estem ara, no? Sí. Però les festes, evidentment, són un reclam per als barris de la nostra ciutat i jo crec que la Setmana Santa és això dic que és una manera d'anar tal. Però de totes maneres també hi ha, sempre s'està pensant en el turisme, però jo crec que a nivell també de ciutadà seria important d'aquests tipus de promocions. Perquè, és a dir, quan se parla de Setmana Santa marinera, o se parla de Setmana Fallera, o se parla de la Setmana del Corpus, per exemple, per posar tres festes les importants de la ciutat de València, no són únicament la setmana, sinó la setmana, sinó que també com a festes tenim l'obligació d'estar aportant al ciutadà una sèrie d'actes que tenen que fer-se durant tot l'any, perquè això hi ha que desestacionalitzar-ho. No pot ser que tot se concentre. Imagina't enguany, si l'haguem estat estacionalitzats, hagués sigut en 15 dies, bueno, en 22 dies, perquè han sigut quasi en 3 setmanes, doncs tota una quantitat de festa que realment l'any sembla com si la resta de l'any no tinguera ninguna activitat. Totes aquestes festes fan durant tot l'any una sèrie d'actes que és important a l'hora de promoure. És a dir, una cosa, per això te deia que una cosa és la promoció de la festa en general, però després n'hi ha una altra sèrie d'actes que són els que moltes vegades hi ha que pactar també les festes. Doncs ara anem a parlar del tema de la música en la festa, o ara anem a parlar de l'escultura en la festa, o ara una sèrie de coses que d'alguna manera sempre mantindrien l'atenció, si estan ben fetes, evidentment, l'atenció de les persones que entren en aquestes xarxes socials o en aquests nous mitjans tecnològics, que d'alguna manera seria molt interessant, per a que també la ciutat de València, és a dir, anem a veure, la ciutat de València és la que més plena la festa de la Setmana Santa marinera. La ciutat de València, quan arribes... Sí, els veïns de València. Claro, la ciutat de València en el seu conjunt és la que ho plena. És a dir, quan tu arribes a veure el desfile, no totes les persones que hi ha allí són turistes o gent que vivim al marítim. No, òbviament. Són la ciutat de València. La ciutat de València també mereix que hi hagi una promoció de tot el que són les seues festes i que sobretot que ho coneguen important. És a dir, quina és l'essència de tal festa o per què neix tal festa o per una sèrie de coses que, sense dubte, en la mesura en què cada vegada se conegueren més, se traurien una sèrie d'arguments, una sèrie de punts il·lusionants, singulars i particulars que serien totalment distints. No, per això t'he dit, jo crec que, Pep, que hem de fer un esforç des de la institució per a promocionar les festes, més encara, jo no dic que no se promocionen, però jo crec que una de les vies que ara mateix és la que més o més instantània pot ser per a la gent que és de València, per als veïns i per a les veïnes o per a la gent que ve de fora, podria ser precisament una aplicació, una web on existisca tota aquesta informació per a poder visitar les festes, on s'està celebrant cada acte, on s'està... Aquestes eines estan fetes, és a dir, la Setmana Santa, com totes les festes, ja té la I vosaltres, he de dir, perdona, que teniu una molt bona promoció ja de la molt bona, és a dir, el que hi ha que posar-se d'acord és com se promouen, i això és tal per tal de no repetir, és a dir, els diners sempre són escassos i el que no hi ha és que repetir, hi ha que fer que d'alguna manera entre uns i altres se interrelacionen per tal d'oferir al ciutadà tota la informació possible. Però sobretot dic, jo crec que l'Ajuntament té aquestes eines, jo crec que l'Ajuntament té una voluntat de la promoció i el que hi ha que fer és no treballar única i exclusivament l'Ajuntament, sinó l'Ajuntament recolzant o colze a colze amb la Setmana Santa. Sí, perquè elles pot ser que siguin les que millor veuen una sèrie de detalls que, lògicament, l'Ajuntament no pot arribar i que, segurament, si se posaren d'acord uns i altres, seria molt més. Estàvem parlant al principi de l'evolució de la festa, òbviament, com totes, però jo crec que per ser una de les grans festes de la nostra ciutat, igualment és més evident, una festa que ha evolucionat, que evoluciona cada vegada més ràpid, no?
I estàs dient que aquesta evolució pues, moltes vegades porta noves necessitats, no? Què necessitats té la festa? Vosaltres, per exemple, jo he escoltat molt parlar d'aquesta necessitat d'un bàndol, perquè una de les coses més complicades per a les festes, per exemple, és el tema burocràtic, Sí. per la part organitzativa, no? de la festa, que és el que més costa, i sempre sou una Setmana Santa, en aquest cas, vosaltres com a festa, perquè és la que estem celebrant ara, però totes les festes en la nostra ciutat sempre tenen els mateixos dies, en els mateixos llocs, el mateix recorregut, no? Una solució podria ser el bàndol per a la Setmana Santa marinera. Seria una de les solucions, evidentment. Jo crec que fer un bàndol, pues, igual que se fa per a les falles, per a qualsevol tipus de festa, alleugeraria tot el que siga ixa càrrega administrativa que poden tindre i que és necessari fer. És a dir, tampoc, també les festes se tenen que adaptar a les necessitats i als drets dels ciutadans. I això només se pot aconseguir si se fa en suficient temps creant un bàndol que tot el món conega i en el qual tot el món pues, siga com el marc d'execució de totes aquestes temes administratius. És a dir, que va des del punt de vista pues, que a lo millor un bàndol pot evitar el que estiga tot ple de senyals, si aquí prohibido aparcar i aquí prohibido entrar i aquí no sé quantos. És a dir, pues, a lo millor n'hi ha altres sistemes que avisant-ho de manera general se conega en anticipació i no quan arriba una persona pues pones allí la senyal, no? Totes aquestes coses, el tema de demanar tots els permisos a efectes de tancar carrers, és a dir, n'hi ha una sèrie de coses que en bàndol, sense dubte, alleugeraria tot aquest tràmit administratiu. I ahir pues, també se tindria que treballar colze en colze amb uns i altres perquè el que se faci per una banda no, únicament pues, segurament no satisfaria tot el món a menys de que no se treballi conjuntament de les necessitats i les possibilitats, perquè moltes vegades n'hi ha unes necessitats i no n'hi ha possibilitats d'atendre aquestes necessitats. Jo, hi ha una cosa que sí que tinc clara, que crec que hem de començar a treballar ja, en aquest cas per la Setmana Santa marinera, no? Òbviament, tu coneixeràs, com hem conegut tots els que som veïns i veïnes de València, i aquest estudi d'impacte econòmic que es van fer per a les falles, no? Que va demostrar la importància de la festa a nivell econòmic i turístic en la ciutat. Crec que seria un repte a treballar i crec que és necessari perquè estic convençuda de que, primer, a participació, la Setmana Santa, per localització, no? Quants sou vosaltres ara? No sé si us... Quasi 4.000, no? 4.000, quasi 4.000 persones. Concentrats tots en els poblats marítims. Jo estic convençuda que sou més participants en comparació, diguem-ne, si comparem en quant a les falles per districte, no? Podríem dir. I també el reclam que té turístic. Crec que seria important treballar per un impacte econòmic, un estudi de l'impacte econòmic que genera la Setmana Santa marinera. Sense dubte, perquè avui en dia els diners són els que mouen el món. És a dir, que aquest impacte econòmic pues, seria important també per a que se posarà de relleu tota una sèrie d'activitats que treballen al voltant de la Setmana Santa i tota una sèrie d'activitats que també se beneficien del que és la Setmana Santa. És a dir, per exemple, pues, tot el tema d'hostaleria o tot el tema de la restauració en el marítim pues, també és important per l'alta. I clar que seria important saber-ho. Jo crec que crec que avui en dia tot el que se puguen fer via estudis són sempre unes eines importantíssimes per a que després se puguen prendre sempre les solucions més adients, no? I igual que se va fer, que t'he comentat, el tema de les propostes de futur, que són molt importants, doncs també en un altre estudi sabent el recolzament o la repercussió econòmica que pot tindre la Setmana Santa en els barris, doncs seria important. El que passa és que, clar, avui en dia el marítim doncs és el que n'hi ha nous veïns i n'hi ha una sèrie que també és un tema que hi ha que entrar, és a dir, perquè si no, doncs te pots trobar que mentre no els incorpores també a lo que és la festa, també te pots trobar a l'hora de fer enquestes i coses d'aquestes que no coneguen el tema. És a dir, que no sé si seria una de les primeres mesures a prendre el conèixer l'estudi econòmic o per contra hi hauria que tindre també una sèrie de dir, bueno, doncs anem a veure, sense perdre de vista el que és l'estudi econòmic, però anem a periodificar, per això t'he dit al principi de l'entrevista, que pot ser que el que ja queda és que anar periodificant quines serien les mesures més necessàries per tal de que la Setmana Santa continuara mantenint el lloc
important dins del calendari festiu valencià. Claro, sobretot també per a evolucionar, pues és Claro, important claro. conèixer aquest impacte que també vos dona a vosaltres pues, recolzament per a poder demanar d'alguna manera les necessitats, no? Que ara mateix té la festa, pues, com estava parlant del bando, de la professionalització de la festa, que moltes vegades també he escoltat i he parlat per part vostra, no? Ja com estem acabant, a mi m'agradaria, no sé si a modo resumen, podria ser, les 3 claus que per a Pep Martorell són necessàries per al futur de la festa de la Setmana Santa marinera. Pues para mí el caminar cap a la transformació de la societat sense perdre l'essència. Per exemple, quan parlàvem de la transformació de la societat, jo sempre poso un exemple. Hi havia una època en què tot el món no eixíem mai fora. I avui en dia, en uns preus d'escàndol, te'n pots anar a París a passar 3 dies. Ara, entre quedar-te potser la gent del Marítim de la Setmana Santa o anar-se'n a París en 3 dies a uns preus irrisoris, pues, possiblement se n'anaren a una Setmana Santa. De quina manera, aquest estudi, que és el que te dia de propostes de futur, aquest estudi, de manera que aquesta transformació de la societat continue arrelant en la mesura del possible, a que tot el Marítim, perdó, tota la ciutat de València conega i respire la Setmana Santa marinera. I per això és important que estiguen orgullosos de la festa. És del Marítim i és de la ciutat de València. En la mesura en què tot el món tinga aquest orgull de tindre una festa com la Setmana Santa marinera, i per a això hi ha que destacar que és singular, que és mediterrània, que és marinera, és dir, perquè no hem parlat del tema de la mediterraneïtat, de quina manera la Mediterrània pues, també perfuma el que és la Setmana Santa marinera, igual que s'està fent potser en el sud d'Itàlia. És dir, que si veres, jo estic estudiant ara el tema i si veres la quantitat de coincidències és tremenda, és dir, que te dones compte de que és un tema de que possiblement un tema interessant seria fer potser una reunió de Setmanes Santes a nivell del Mediterrani per tal de veure coincidències i per tal de veure estudiar què és el que se fa. Hi ha en determinats països que han mantingut tot el tema de música i així en València pues, el tema musical curiosament ha anat a menys en quant a les processons, no? Que hi ha una sèrie de coses, i aquesta transformació i de cara al futur és important de veure sense perdre el que és l'essència. Per mi és la qüestió fonamental i la promoció, evidentment. Ens quedem en aquestes 2 claus. Pep, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Òbviament, saps que pots vindre i parlarem de la Setmana Santa i d'altres aspectes quan vulguis. Nosaltres encantats. Les gràcies les tinc que donar jo perquè ha sigut un rato molt agradable. Hem parlat de la meva festa i del meu poble. Què més puc demanar? Bueno, doncs moltes gràcies, Pep Martorell, i moltes gràcies també a vosaltres per estar ahí. Ja sabeu que ens veiem en un altre Festes a Debat.